l'Ajuntament de Cubelles, en un departament concret, es va trobar un element d'escolta i que, per tant, doncs, el que estan fent en aquests moments els Mossos d'Esquadra és una investigació sobre aquest element que no sé si és gravadora, escutxa o com vulguis dir-li, no? I per tant nosaltres, mentre no tinguem una sentència firme del que és el conjunt de la investigació que està fent els Mossos d'Esquadra, evidentment no podem comentar més res del que sabem. La denúncia la es fa directament als Mossos d'Esquadra, clar, la persona que el troba, no? Però no podem dir res més perquè no sabem res més.